juntament que fos cremada la rosa, perquè allò ja estava bé. Varen retirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris i ningú no sabia res, però com una consigna circula i secretament l'any ha perdut el poble una rosa de paper. L'any ha perdut el poble una rosa de paper. Ella tenia una rosa mai de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps.